2 mètodes per fer tinta invisible. Materials necessaris. Una bombeta de 100 watts encesa. Un paper. Una llimona. un pinzell. Escorrem el suc de la llimona. Escrivim el nostre missatge amb el suc de la llimona. Acostem el paper a la bombeta O a una altra font de calor. i així apareixerà el missatge. Bicarbonat i aigua. Suc de raïm. Cotó. Barregem a parts iguals bicarbonat i aigua. Amb aquesta barreja escrivim el full. Esperem que s'eixugui. Per desvelar el secret, suquem el cotó al suc i el passem pel damunt. Per què passa això? És una reacció química. Els àcids dels productes reaccionen. En el cas de la llimona, l'àcid es crema abans que el paper, si ho acostem a la llum. En el cas del bicarbonat, l'àcid reacciona amb el suc del raïm.